Hola, nois, anem a fer un tipus de pintura que s'assembla amb l'aquarel·la. Necessitem rotuladors, necessitem un plàstic o una cosa plastificada perquè puguem passar els rotuladors. Agafem els rotuladors i posem els colors que volem com si fos una paleta. Magenta, un color lila, un vermell. Ja tenim tota la paleta muntada. I ara només necessitarem una mica d'aigua i comencem a fer alguna cosa. Vinga, s'agafa l'aigua, comencem per fer barrejar el taronja i fixeu-vos com es desfà el color. Podem començar per dalt. Farem aquí com una mena de paisatge molt càlid. Com que és tan grogós, hi posem una mica de vermell i una mica de violeta per donar-li un aire. És molt convenient barrejar colors, no els poseu sempre mai sols, així és com s'aconsegueix l'efecte. Això està fet sobre paper, clar, perquè surt. De totes maneres, si ho fem sobre aquarel·la, podria anar sobre paper aquarel·la. Observeu Bé. ara què s'ha de fer per netejar-ho. Amb un paper absorbent, netegem el plàstic i podem tornar a posar color sense que se'ns barregi. Ara marcarem la línia de l'horitzó. Hem de posar una miqueta de cian i una miqueta de morat. Ja els barregem per fer la línia de l'horitzó. Acabar, hi hem posat també una mica de vermell. Si en posem aquí, també convé posar-ho una mica en el cel, perquè és el reflexe. Aleshores, bé, s'ha embrutat una mica massa, posem una mica més de cian. La idea és que ara farem aquí una mena de far amb un edifici. Acabarem de fer el far aquest. Podem tenir una mica de taronja i una mica de vermell. Això és un efecte d'aquarel·la, per tant, no cal matar-s'hi gaire amb els detalls. Ara fem la platja, per dir-ho d'alguna manera. Veieu, el groc li donarà una mica de llum, perquè aquí dalt també n'hi ha. Per tant, queda equilibrat allò que dèiem de... allò que dèiem de... mica de vermell. Allò que dèiem de l'harmonia, eh? Perquè hi hagi harmonia. I per acabar, hi podem posar-hi una barqueta per aquí. Sí, fent un marrón, millor. Tenim el dibuix lliure, mig acabat. I ja veieu com és la tècnica. Ara et toca a tu.